Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Avui, que és dia de valoracions, per exemple, ara apareixen el trio La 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 de Junts pel Sí, el president Mas, en Raül Romeva i Oriol Junqueras, per fer les seves valoracions. Aquestes no les retransmetem en directe, ja us les explicaran després, perquè nosaltres ja tenim prou pena de, a partir de 2:45, haver d'aguantar el president del govern espanyol, quan sabem el que dirà. Vull dir, estic segur que dirà fracasso. Aquesta paraula l'utilitzarà segur. Mariano Rajoy no m'agrada. Va, fem una mica més de porra. Alguna paraula. Quina paraula dius, Xavi, que utilitzarà Mariano Rajoy? I Europa? I Europa. Molt bé. Molt bé. I Europa? I Europa? Fracasso? Molt bé. Haurem de buscar un senyal per si ho diu, eh? Jair. Jo dic que dirà plebiscito. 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 Molt bé. I, Candela, què creus que pot arribar a dir el president del govern a la seva compareixença, que serà d'aquí 10 minutets? No rotunda, tot junt. No rotundo. Per últim, Víctor Uller, què creus que dirà Mariano Rajoy a la compareixença que farà ara a 2:45? Les prostitutes. Aquí està la porra de la segona hora. Mariano Rajoy utilitzarà la paraula fracasso, la paraula Europa, la paraula plebiscito i no rotundo. I a més, doncs, la que us acaba de comentar en Víctor. Si en Víctor guanya la porra, si us plau, que sigui el proper president de Catalunya. Té el meu vot. Ja m'agradaria. I mentre esperem aquesta compareixença del president del govern espanyol, veiem, atenem a la compareixença dels membres de Foro Coches. Sí, sí que és veritat. Avui no podia ser d'una altra manera, molt polititzat tot. Oh, i tant. Sí, clar, què voleu que us digui, no? Doncs ja sabeu que Foro Coches és Foro... ells tenen... Són molta gent, però hi ha coses en les que estan tots d'acord. Per exemple, a Foro Coches també li diuen Foro Gatos i Foro Perros, a vegades. Sí. Perquè són molt de gats i gossos, són molt animalistes, tal. I ara es diuen Foro Ciutadans, perquè tots voten a Ciutadans, seria una explicació del gran creixement de la formació política. Quants usuaris hi ha actualment? 690.000, crec. Bé. Registrats, eh? Registrats. Imagina. Ja també hi ha molt forcoixer ocult. I després hi ha pirates com jo que entren allà i miren una mica. Bé, doncs una de les preguntes d'avui era aquesta. ¿De verdad os sentís orgullosos de ser españoles? Seriedad, por favor. Està bé que demani serietat, no? Sí, sí. En una pregunta tan complexa com aquesta. Però la primera resposta era molt simple, era aquesta. Vete a tomar por cul, hombre. Que tampoc... No sabem de quin pou calça. No estaven per matisos, avui, els de Foro Coches. No. Avui era un dia d'aquests i com que ja us he dit, hi havia molta expectació, molta expectacera per saber què faria Ciutadans. Aquest concepte expectacera m'encanta, Jo crec que hauria de sortir el IEC, però ben aviat, Que és com més que expectació, tinc una expectacera, no? El va inventar en Canut? Sí, o... no? És una de les pífies de ràdio més famoses de la història de Catalunya, que un joveníssim Lluís Canut estava cobrint no sé què a Sabadell i crec que el que deia era Sabadell diu que viu dies a l'expectacera. Estaven a l'expectativa d'alguna cosa. De veritat que m'aniré a buscar aquesta entrevista ara mateix. A veure si algú ens troba aquesta pífia i la compartim amb tots vosaltres. Sabadell diu que viu dies a l'expectacera. Bé, doncs, ja hi ha molta expectació amb les eleccions i per això un usuari de Foro Coches ha fet aquesta pregunta una mica calibrant el que podia donar de si les eleccions. Diu, la CUP no apoya a Artur Mas. ¿Podría ser Inés Arrimadas presidenta de rebote? Això és una pel·lícula amb Eddie Murphy, no? Fent de dona, presidenta de rebote. Fent d'Inés Arrimadas, el blanquegen una mica i el tens, I de sobte es troba que ha de convertir-se en dona, com la senyora del Fire, però amb una presidència, sí senyor. I és l'Eddie Murphy. Doncs és així, obviaré, evidentment, els comentaris de to molt baix que hi ha hagut després d'aquest comentari, fent jocs de paraules i coses. Ens podem imaginar. Però un d'ells, i que us explica molt de què va fora, que últimament és aquest. Si eso hace que la cachonda esta salga más en la tele, por mi bien. La cachonda esta parlant d'una possible presidenta de la Generalitat. Exactament. Baix to, terrible, però és el que estava més adient per aquest horari infantil en el que parlem. I l'últim tema que us vull destacar avui és un que tapa una mica més lluny, però no gaire més, Diu, Albert Rivera, futuro presidente del gobierno español.
Bueno. Ei, ja està, eh? Només deia això. No et dic que no, eh? Escolta, no molt de suport, molta gent donant ànims, fins que algú ha entrat a parlar de com ho veu i ha dit simplement este legalizaría la coca el segundo día. Com són els com amics són, de Foro Cotxe, de veritat, eh? De veritat. Ja ho dèiem que no, que avui no estàvem per subtileses, ni avui ni mai, de fet. Sí. No. I aquest és el panorama que s'hi ha trobat avui en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. De res. Què passa, Foro Cotxe? Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.